Va, i s'encarirà l'any vinent el cost del rebut dels dos principals impostos fiscals, l'IBI urbà i la taxa d'escombraries. En el cas de l'impost de béns immobles, la proposta de noves ordenances fiscals de l'equip de govern preveu incrementar en un punt i mig el tipus de coeficient, un augment que coincideix amb la previsió d'augment a finals d'any de l'IPC català. Una pujada que s'haurà de sumar a l'increment d'un 3% del valor cadastral dels immobles imposat per la revisió estatal dels cadastres. Pel que fa al rebut de les escombraries, la taxa domiciliària es fixarà en 129 euros, un 13% més que en l'actualitat. Un increment que coincideix amb l'encariment del cànon per la gestió de residus. Hi ha un increment substancial perquè Cirusa, el consorci que incinera residus, ha d'actualitzar maquinària. Això implica un augment en els costos d'eliminació. Per tant, s'ha de repercutir també en el conjunt de qui genera, qui més porta a incinerar, més paga. Per tant, la solució és molt fàcil. Com menys portem a incinerar, menys pagarem. De fet, la proposta de l'equip de govern contempla bonificacions substancials pels veïns que acreditin que realitzen recollida selectiva. Aquests podran reduir el cost del rebut acreditant que fan recollida selectiva, pagarien 103 euros. Utilitzant la deixalleria de forma habitual, el rebut baixaria fins als 77 euros i realitzant autocompostatge a casa, que situaria el cost de la taxa en 64 euros i mig, sempre sumant els diferents supòsits. Uns incentius que busquen activar la recollida selectiva per ajustar l'índex de la mateixa baix dins els estàndards que marca la Unió Europea. Som conscients que com a Ajuntament en aquest moment havíem de moure fitxa, perquè portem molts anys en què els nivells de reciclatge no superen el 40% a la ciutat. I d'altra banda hem de donar compliment a la normativa europea i catalanes per complir la normativa de tot el que és el reciclatge. La nova taxa d'escombraries també preveu reduir el rebut entre un 9 i un 30% als aparcaments i incrementar-lo a grans superfícies o activitats generadores de major volum d'escombraries que podrien arribar a doblar el rebut actual. La proposta de l'equip de govern es debatrà el proper dimecres en un ple extraordinari.